També vaig a llegir-vos un comunicat que ens ha arribat del senyor Josep Cortea Zaragoza, que està adreçat al president de Superviu i diu així: Roger Pons, president de Superviu. Estimat senyor, amb motiu de la meva assistència al Congrés Nacional de Comunitats de Regants d'Espanya, m'és impossible poder assistir el pròxim 17 de maig a la concentració Festa pel Súquer organitzada per la Mesa pel Súquer, que ha de tindre lloc en aquesta ciutat de Sueca, reiterant per la present el recolzament de la comunitat de regants de Sueca en tot el que pertanya a la defensa del riu Súquer. Moltes gràcies. I bé, una volta fetes les fotografies, molta expectació de la premsa, li direm a Mila que comença la lectura del seu manifest. Volem un futur per al nostre riu, per a la nostra terra. Manifest de la Mesa de pel Xúquer. El riu Xúquer ha sigut sempre el riu valencià per excel·lència, el cor de l'aigua per a la majoria dels valencians i dels riberencs. Durant molts segles ha sigut un verdader riu, com hem escoltat al poema de l'algireny Ibn Hafallà, escrit fa 1000 anys. El Xúquer ha alimentat una agricultura llegendària de tarongerars, hortes i arrossars. Ha mantingut l'Albufera sana i plena de vida. Ha arribat a Cullera net i encara amb força, fertilitzant el mar i renovant l'arena de les platges. Però fa unes dècades que el Xúquer no és el mateix. Ara porta un 60% menys de cabal que duia fa tan sols 30 anys. Els poderosos, els que decidixen el futur dels nostres rius i territoris, ja fa anys que posaren els ulls en el Xúquer per pegar-li una mossegada més, tal vegada la definitiva, amb l'objectiu d'utilitzar la seva aigua per al negoci i l'especulació. Però el Xúquer no dona més de sí. A la Manxa, la sobreexplotació del seu aqüífer ocasiona el declivi del nostre riu, que arriba exhaust i sense força a les nostres terres. L'Albufera tampoc és la mateixa que teníem als anys 70 i aconseguir la millora del seu estat és cada vegada més difícil. Per si fora poc, el lobby de l'aigua d'Alacant no deixa d'exigir la millor aigua de Xúquer i desprecia la del final del riu, la de la Marquesa, que és apta per al reg agrícola. Volen la d'Antella, la de Cortes, la de l'Arcón, per a fer negoci amb ella. I els nostres governants de València i de Madrid no defensen a la Ribera, ni al Xúquer ni a l'Albufera. En lloc d'això, permeten i promouen l'espoli de les nostres recursos hídrics. Després d'un pla de conca nefast per al Xúquer, el de 1998, esperàvem que el nou pla complira la directiva marc de l'aigua i avançara en la bona direcció de la recuperació ambiental, comptabilitzant els usos econòmics amb els ambientals. Però, en canvi, el pla aprovat pel Consell Nacional de l'Aigua, recolzat pel Govern i per la Generalitat Valenciana, és un pla que condemna al Xúquer. No contempla uns cabals ecològics suficients per al Xúquer i l'Albufera. Augmenta els cabals per a regar a la Manxa, consagrant la sobreexplotació de l'aqüífer que proporcionava aigua al Xúquer. Li nega una concessió d'aigua del riu per a beure a la Ribera i, en canvi, li la dona al Vinalopó. I, a més, el pla estableix que els estalvis de la modernització del regadiu a la Ribera aniran també a Alacant, en lloc de compensar els cabals del Xúquer i l'Albufera per la reducció dels retorns de reg. Per si fora poc, el ministre de l'Agricultura i el vicepresident del Consell
firmaren un protocol que marca el camí per a fer un segon transvasament al Vinalopó, recuperant l'original a Cortes de Pallars, fent-ne una altra a Antella o emportant-se l'aigua des de l'Arcó, el que suposarà la mort del Xúquer i de l'Albufera i perjudicarà greument el nostre futur. No volem cap altre transvasament, ni des de Cortes, ni des d'Antella, ni des de l'Arcó. Diguem-ho ben alt, perquè s'assabenten. Al Xúquer no li sobra aigua, ni gota. Hem volgut que en aquesta festa de pel Xúquer tinguin un protagonisme especial els xiquets i les xiquetes, perquè és a ells als que s'està portant-los el futur. Però no anem a consentir-ho. No podem crevar-nos de braços i consentir la mort del Xúquer i de l'Albufera. Hem de mobilitzar-nos, com fèrem en 2005 i en 2010, i aconseguir parar aquests projectes. Hem d'impedir la venda del nostre riu i de la nostra aigua per a interessos privats. Anirem a Europa, als tribunals i on siga necessari. Per això us convidem a participar en les mobilitzacions previstes. El 31 de maig, a les 11 del matí, al Palmar. Però sobretot vos esperem a València el 14 de juny a les 7 de la vesprada per omplir la plaça de Manises. Hem de fer escoltar ben fort la nostra veu i dir als governants que la Ribera i les altres comarques del País Valencià no anem a consentir que espolien els nostres recursos hídrics. Evitem la condemna a mort del Xúquer i de l'Albufera. Pel Xúquer i l'Albufera, no al Pla de Conca. Visca el Xúquer viu!